Esquerra del Vallès Oriental considera que el pacte de Junts per Catalunya, PSC i En Comú Podem té la voluntat de fer fora els republicans dels òrgans de direcció a nivell comarcal. En una roda de premsa posterior a l'anunci del pacte, els republicans s'han reivindicat com la força guanyadora al Consell Comarcal, amb 11 escons i 16 alcaldies, que suposen el 41% dels municipis. Que aquest és un acord, almenys per part de Junts, que es basa en algunes qüestions que no són polítiques, perquè de política n'hem parlat poc, si som sincers, durant les converses amb Junts. Sí que hi ha hagut retrets per alguns pactes que ells no consideraven oportuns en alguns dels pobles de la comarca. La seva proposta era fer un govern de concentració amb totes les forces, amb repartiment de les presidències del Consell Comarcal i del Consorci de Residus. Els republicans han explicat totes les trobades que han fet des del 27 de maig, les primeres amb Junts per Catalunya, amb qui han compartit govern del Consell Comarcal aquests últims 4 anys. Neguen que hagin volgut marginar els socialistes, tal com afirma el PSC en un comunicat, sinó que diuen que van mantenir-hi 4 reunions. Llavors vam parlar amb ells. Cert també que els vam comunicar que nosaltres el que teníem una certa no mala predisposició, però sí que enteníem que no podíem anar bé, és que si ells no feien cap gest de reconeixement contra la repressió. I això sí que els hi vam comunicar, que per nosaltres seria molt difícil si no hi havia gestos. Oriol Ramon apunta que han fet 3 reunions amb Junts i que en les primeres trobades ja els van dir que subordinaven les negociacions al que pogués passar a nivell local en les investidures. També diuen que desconeixen l'oferta del PSC a Junts, tot i que la intuïen.